Ens acabem de despertar, oi que sí? Ja. Què hi ha aquí dins? Una pantera rosa. Això menjar. Això s'ha de gravar bé. Mama menja. Allà? No, tampoc. No està? A veure, la Vicky, allà la no. A la Vicky no. Cachomanos, Lana aquí no, Lana. Aquí no. Cachomanos. Què ha passat, Jan? No pot ser, la mama no està aquí. No està? S'han marxat. Hola! Així rai. Si bé no parlis, pobret. Fort. Fort, fort. Toma ja! Quin sorollaco! S'han menjat a fulla així amb. Qui? A cagols. Arròs. Els cargols s'ha menjat la fulla? No, A veure. arròs. Arròs. Nyam, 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 nyam. El gros se l'ha menjat. No, un en l'aire, i has de saltar amb un peu així. Molt bé, molt bé. Amen. Per què? Taronges, fora. Fora, taronges. Què portes aquí, en aquesta bossa? Enciam? Anem a donar-li els cargols? Sí. Corre, anem! Corre, anem! Vamos. Què és l'enciam? Per tots. Els cargols? Que no hi és, Nats? Que no hi és? Cagolets! On tens? Molt bé! Anem, Ara, fa bé, vinga, corre. Molt bé! Hola! Hola! Hola, que xupi! Molt bé, que Espera. Uala! Quin susto, t'ha anat a l'ull. Mira, a Pumanya. Ah, sí? Mira, i s'agafa